Espín, Pont, Am, Casal. Valturó. Què és el millor de l'estiu? Anar al Casal Valturó. A quines escoles estarem? A I3, I4, I5 i primer de primària al Baldiri Reixac. Estarem segon, tercer, quart, cinquè i sisè a Turó del Cargol. D'on surt el nom? Doncs de les escoles Baldiri Reixac i Turó del Cargol, que totes dues fan Valturó. Què farem al casal de petits? Doncs jocs cooperatius, jocs de taula, manualitats i molt més. Sempre igual. No, seguirem diferents centres d'interès que descobrirem ben aviat. I els grans? Quines activitats farem? Jocs esportius tradicionals i tot tipus d'activitats. Els petits, quines excursions ens esperen? Poble Espanyol, Gran Joventura i Marineland. Només això? No, Sapareca i Creueta d'Arcoi. I els grans, on anirem? Al Salting, a la bassa de Sant Oleguer i a Illa Fantasia. Només això? No. Tibidabo i humor amarillo. A part de les excursions, on anirem els grans? Fora de l'escola. Què tenim? Moltes ganes de començar el casal d'estiu Valturó.